els infermers són els que cuiden, els que posen les injeccions, els que estan allà quan ho necessites i quan estàs patint de passar consulta. Bàsicament, el que deia la Paula és això, no? I una mica rectificar amb el que havia explicat la Gemma, no? Que per mi les infermeres o els infermers són aquells professionals que arriben allà on no arriba el metge. Una mica per mi la definició seria aquesta. El metge té la part d'això que també deia ara mateix la Paula, de diagnosticar, de donar-te un tractament, però després el teu dia a dia, l'acompanyament de tot aquest tractament, de fer tot aquest seguiment, són els infermers o les infermeres els que ho estan fent, no? I això, i una miqueta el que us deia, depèn de l'especialitat, jo crec que també defineix més cap on van les funcions que han de fer. Pràcticament d'acord amb el que diu la Laura, és a dir, estan en primera línia d'interacció. Allà on no arriba el professional, el metge, sí que arriba l'infermera. Vull dir, el grau de detall, la granularitat és extrema, per dir-ho en termes més científics o informàtics, i podem dir que és també el braç emocional de la medicina. És la cara que reconeix la realitat subjectiva del pacient, que permet, diguem, potser fins i tot vehicular i transmetre missatges d'una banda més professional a la banda més humana i viceversa, no? És un element de feedback i amb uns matisos veritablement molt variats en aquest sentit. Són les que t'acompanyen, les persones que estan cara al públic en el tema sanitari, jo ho diria. I això és molt difícil, perquè a més, jo no recordo una mala experiència amb cap infermera que m'hagi donat, és a dir, una mala contestació, una contestació dolenta, res. Llavors són les que, com deia també el Xavier, les que estan a primera línia i les que t'acompanyen. Jo és que això és això, no? Les que t'acompanyen. Per mi una paraula seria aquesta.